Amb motiu del Dia Internacional de les Dones, el districte de Sant Martí ha organitzat un seguit d'actes culturals i reivindicatius amb el suport de diversos grups i col·lectius de dones. L'acte central es va celebrar el dia 7 de març a la Rambla del Poblenou, amb la participació de diverses artistes, grups musicals i entitats del Consell de les Dones de Sant Martí. Durant la trobada, la regidora de la Dona, Elsa Blasco, va destacar la feina que han fet aquestes entitats els darrers anys. De Barcelona. Per tant, Sant Martí ha fet escola, i ha fet escola perquè hi havia grups de dones que tenien molt clar que volien treballar plegades, tenien molt clar que volien treballar per un objectiu comú, que és la igualtat de drets entre dones i homes i viure la condició de ser dones amb tot l'orgull. Diversos alumnes de primària i secundària de Sant Martí van llegir un text reivindicatiu elaborat com a treball escolar per demanar una societat més igualitària. Sobretot la dona. En transcórrer el temps, la dona ha anat prenent mesures i ha progressat molt, com fins ara la coneixem. Esperem que vagi pujant més, encara que en l'actual societat no hi ha un 100% d'equilibri entre l'home i la dona. Durant la Setmana de la Dona també es van celebrar d'altres actes en diferents equipaments del districte. Així, el Centre Cultural La Farinera va acollir una xerrada sobre dones i història local, on es van mostrar dos treballs d'investigació. Un al voltant de les dones que han treballat al Mercat de Sant Antoni al darrer segle i l'altre sobre les bugaderes d'Horta. Finalment, Espais per la Igualtat i dones reporteres de Ràdio Clot Televisió van presentar el documental Les filles del silenci, dones que s'autoimmolen, un treball realitzat a finals de 2006 on s'explica la problemàtica de la dona a l'Afganistan. El documental estudia i documenta les causes que empenyen a moltes dones afganeses a triar el suïcidi per autoimmolació per fugir del sotmetiment de pares, germans o marits.